El músic internacional Scott Robison, conegut pel seu treball com a saxofonista, ha donat una classe magistral a Sant Andreu. Aquest novaiorquès, que ha aparegut en més de 200 àlbums i col·labora amb diverses bandes, ha compartit amb els amants del jazz la seva experiència. Aquest és un dels actes del primer festival de jazz que se celebra a Sant Andreu. El Jazzing vol promoure aquest estil musical i incidir en el públic més jove de la ciutat. La idea és compartir aquest ressò que tenim en l'Assemblea Jazzband i amb els diferents projectes que jo tinc amb la resta de músics del país, fent un festival on hi hagi cabida per grups de qualitat, com som tots els que formen part d'aquest festival, posar-lo en horaris que estan bé, perquè els concerts comencen a les 8, que hi hagi una gran paleta de gamma de colors i sobretot que hi hagi moltíssima gent que pugui veure això en directe i després decideixi si vol continuar sentint o no, no? El certamen neix de l'experiència de la Sant Andreu Jazz Band, la banda de joves músics d'entre 8 i 20 anys, dirigida pel Joan Chamorro des de fa 8 anys. Fins al 28 de setembre encara hi ha una quinzena d'actes per diferents espais de Sant Andreu.